Benvinguts al nou programa de Barri TV, un setmanari on el nostre equip repassarà els events i notícies de la nostra ciutat. Es realitzarà per als joves voluntaris de Barri TV. Ja pensava que arribava tard. I arribes tard. Perdó, és que m'he entretengut passejant el gos i... Prou, que estem en l'aire. En l'aire? Sí, que estem gravant. Ah, estem gravant. Puc saludar? No, no pots saludar. Has vingut aquí per presentar el programa. Vale, anem a presentar, doncs. Hola, sóc en Biel Vic. I jo, la Judit Hinojosa. I això és... Compte enrere! Van estar el passat dissabte al Van Vic, una mostra d'artistes a la xerreria. Un moment, Van Vic? No era Big Bang? Això no té res a veure amb la teoria de la relativitat, ni Einstein, ni res. Teoria de la relativitat? No, res, això era una mostra de fotografia, el plàstic, els cristals... Ah, si jo vaig anar! I com va anar? Ara ho veuràs, endavant Van Vic! Es Van Vic és una implosió d'artistes i creadors de Balears que s'ajunten a un moment donat a un puesto determinat durant un temps per fer activitats artístiques i creatives i després cadascú se'n torna a la seva feina i en el seu espai. Vale, i quin tipus d'activitats es realitzen aquí? Bueno, la idea que teníem nosaltres era crear un acte que concentrés a la gent durant un temps perquè els artistes poguessin intercanviar entre ells pues, a lo millor dinàmiques de feina, referències i coses. I a més, a part, poguessin ensenyar la seva feina als visitants que venguessin a veure la mostra. I el que hem fet ha estat, a més de la part d'exhibició i venda d'obra i producte, pues, també a part activitats un poc més dinàmiques perquè els participants interactuïn entre ells i els visitants també interactuïn. És una mica ensenyar el treball del fanzine, de l'autoedició, i doncs hi ha tot relacionat a la il·lustració, però hi ha còmic, il·lustració, hi ha també flipbook, doncs coses editades per mi mateix, en pocs diners, és això de fes-ho tu mateix. Estava provant com és això de no veure-hi res, i la veritat és que és fotut. Au, va, no siguis burra. Si vols saber realment estar en la pell d'una persona cega, mira el següent vídeo. Vam estar a la plaça Espanya, on la ONCE feia una jornada de sensibilització social. I do, el que feia jo. A dins vídeo. ¿Cuál es la importancia de tener un perro guía? Pues es una ayuda a la movilidad. Las personas invidentes que tienen problemas de visión para desplazarse por la ciudad, hasta ahora uno de los métodos que tienen para usar es el bastón y otro es el perro, que es una herramienta de movilidad diferente, muy diferente. ¿Y cómo hacen para llegar a entrenar a los perros de esta manera? El proceso empieza desde que el cachorro tiene 2 meses, en el que le buscamos una familia de acogida, que lo tiene adoptado desde que tiene 2 meses hasta que cumple el año. A partir de ese momento pasa a instalaciones que tiene la Fundación Encel Perro Guía en Madrid, empieza su fase de entrenamiento, iniciándose con la fase de entrenamiento temprano, en la que se le enseñan los conceptos básicos de perro guía, pues como caminar de la forma correcta, mantener el principio de la línea recta y demás. Y luego ya, una vez que ha superado ese nivel, le pasamos a la fase de entrenamiento avanzado, en la que ya, bueno, pues le hace trabajo con coches, con tráfico, obstáculos para bordillos y se complica su trabajo, ¿no?
podría decir cómo colaboran con la ONCE en este programa? Bueno, hemos sido invitados varias protectoras de animales para celebrar esta fiesta que ellos han organizado y participamos pues, vendiendo un poco de cosas para intentar recaudar dinero para nuestro refugio. ¿Y su refugio en qué organiza? Se llama SOS Animal y está en el municipio de Calvià, donde tenemos un refugio bastante grande con perros, con gatos y pues es una especie de ONG porque hay pocas subvenciones y por esto se hacen los rastrillos para intentar recaudar un poco de dinero. Y espero que vengan muchos y que compren mucho. Vale, muchas gracias. Què menges? Un pastisset, en vols? No, no és gaire sa això que menges. Ja, i? I que ja te'n penediràs, ja. No, no has sentit mai això del que som el que mengem? Vols dir que sóc un bollicau? Ja, ja. Tu mira el següent vídeo i veràs. De què va? Del mercat ecològic i el moviment Slow Food. Aquesta gent sí que sap el que menja. A dins vídeo. Consisteix el mercat ecològic? Bueno, consisteix que totes es que duim separades siguen productors, bàsicament productors, i siguen productes ecològics. És a dir, produït per nosaltres i a més que siguen ecològics i supervisat per el Consell Regulador d'aquí de Balears. Tenim garanties de que totes són productes ecològics. I la diferència que hi ha és que els que venen aquí són productes fets a Mallorca i fets per ells mateixos, són productors. Els productors venen amb el producte d'aquí. Vull dir, com jo que venc el meu formatge, són jove, més tots els altres productes que són de Mallorca, fets per Ecoilla, o socios d'Ecoilla. Quina és la diferència entre un mercat ecològic i un mercat normal? És la mateixa dels productes radioactius que venen en els supermercats i els productes naturals, fets aquí de manera ecològica, de manera sostenible. I quina diferència hi ha entre el mercat normal d'aquí i el mercat ecològic? Bueno, la diferència és d'un mercat convencional, és que no és un mercat, per el que t'he dit, regulat de la qualitat del producte. Aquí sí que és entrant dins un producte que està fet dins un paràmetre sans, no? Que sense pesticida, ni herbicida, ni fungicida. No se practica res que sigui nociu cap, ni cap a la terra ni cap al producte. Aquí són productes totalment sans. El preu pot variar entre un mercat ecològic i un mercat normal? Indudablement hi ha d'haver una petita diferència, però no és tan grossa la diferència com la gent se pensa. Aquí tenim verdura recent coïda, que ve directament de fora vila en el mercat, en el consumidor, i la diferència és molt petita. D'aquesta manera evitem l'intermediari i això pot variar el preu. Sí, aquest mercat no és tan car com sempre no havien dit que el mercat ecològic era, els productes ecològics eren tan car, no es veu això. Vull dir, perquè nosaltres tots d'aquí som productors i venen directament el nostre producte aquí i per tant no és tan car. Els productes ecològics no són tan cars. Si mireu que hi ha preu no hi ha tanta diferència, no hi ha diferència. Fins quan estarà aquest mercat ecològic? Tota la vida. Que hi ha dissabte, de 8 a 2. Que hi ha dissabte que no sigui festiu. Bé, moltes gràcies. Gràcies. Ei, què fas? Aquí, llegint un còmic.
L'altre dia vàrem anar a la fireta de llibres i revistes i hi havia coses molt xules. Feien uns dibuixos superxulos. Bah, això no té que ser per tant. Te poses un rato i ja està. Ah, que dibuixes tu de còmics? Jo no, però el meu col·lega Diocles sí. De fet, el dimecres passat vàrem anar a un taller de còmic la mar de xulo. Tot un món és el còmic. Sembla interessant. Doncs mira, mira. Everybody get your hands up in the air. Get your hands up in the air. This is a stick up, get your hands up in the air and wave them around like you just don't care. Para un dibujante de cómic, ¿cuál crees que es, qué crees que es lo esencial para tener un, para dibujar un buen cómic? ¿La historia, el estilo de dibujo? Si uno dibuja muy bien y no lo cuenta bien, eso no va a enganchar al lector. Lo importante para mí es que el personaje sea expresivo, que la historia me llegue. Y en los cursos me interesa que los alumnos aprendan a ver las cosas como son. Entonces hacemos ejercicios para que ellos vean las relaciones en el espacio, en las formas, que se fijen en cómo son las cosas, las proporciones que hay, para luego poder plasmarlas y luego que ellos, conociendo cómo es la realidad, puedan jugar con eso y hacer lo que quieran luego. Entonces, una vez conocido cómo son las cosas, los dibujos pueden moverse y pueden tener muchos más puntos de vista diferentes y enriquecer mucho el dibujo. Get your hands up in the air and wave them around like you just don't care. Now I'm kicking a dope rhymes on the mic line. Combine some beats and bass lines. It's fine like wine. I'm showing the crowd that I can go for mine. Crack my genuine draft. Sit back and laugh. Grab my... En cuanto al Comic Lab, me he fijado que tienes un ambiente de trabajo muy personal. ¿Por qué crees que debe ser así? Me interesa que los alumnos aprendan de lo que es la realidad. Entonces, yo podría estar aquí explicándoles en la pizarra, esto es así, así, pero prefiero que ellos se fijen, que ellos lo hagan y se equivoquen, que ellos tengan la experiencia, la vivencia. Entonces, yo les propongo que se fijen en la realidad para que luego ellos la apliquen a sus estilos, a su dibujo. Por último, ¿le darías un consejo a un joven dibujante de cómics? Es muy importante desperezarse y ponerse a dibujar elementos de la naturaleza, elementos de lo cotidiano. Entonces, si tu cómic va a basarse en la ciudad, pues échale horas a dibujar las calles, a dibujar ambientes, a dibujar personas, posturas, gente caminando, miradas, expresiones. Hay muchos ejercicios que uno puede ir haciendo, pero para mí muy importante es cómo es la realidad, cómo es la cara, cómo es el cuerpo, cómo me expreso, cómo es una emoción. ¿Cómo son las emociones? ¿Cómo? Everybody get your hands up in the air. Get your hands up in the air. This is a stick up, get your hands up in the air and wave them around like you just don't care. Everybody get your hands up in the air. Get your hands up in the air. Wave them around like you just don't care. Cause this is a stick up, get your hands in the air. Ens podries parlar una mica de l'activitat d'avui? Bueno, aquesta activitat consisteix en una fireta de llibres gratuïta. Nosaltres el que fem és recopilar llibres, són expurgos de biblioteques, donacions de particulars, i el que fem aquests dies és oferir-ho, sobretot als joves, que són els usuaris d'aquí del centre, de manera gratuïta, regalant llibres. I com va sorgir aquesta idea?
Bueno, si deia fa 7 edicions, aquesta és la 7a. I va sortir un poquet en l'idea aquesta de que molta de gent té material de segona mà, i bueno, un poquet en l'idea aquesta de les revistes que també teníem, i bueno, varen decidir que una bona manera també d'oferir-ho als joves era a través d'una fireta gratuïta. És una manera de fomentar la lectura. També els altres objectius és, per exemple, pues, la reutilització de material, també, i s'intercanvi. Sabeu quin número de llibres teniu cada any aquí? Bé, te puc dir més o menys la xifra de llibres que hi va haver l'any passat, a l'edició del 2010, que varen ser uns 10.000 exemplars. I suposam, creiem que en aquesta edició més o menys s'anirà per una xifra semblant. Bé, s'acaba el temps. Fins aquí el primer programa de Compte Enrere. Ens veiem la setmana que ve amb més notícies, més reportatges i més pastissets! No tens remei. Ho sé.